Amb l'esperat inici de les festes falleres, Enrique Montalbà, segon tinent d'alcalde i regidor d'Agricultura i Serveis per a la ciutat, ha pres mesures significatives per assegurar-se que els carrers de la ciutat romanen nets durant aquest període de celebració. L'operatiu consisteix en una quantitat de 60 serveis, no? Urinaris portàtils, perquè la gent pugui estar més còmoda, no? Atendre les seues necessitats i deixar d'embrutar el poble. També s'han triplicat les replegues dels contenidors, uns contenidors que s'han augmentat en els contenidors de festes, o sigui, s'han multiplicat per 4 les unitats de contenedors, sobretot en els casals, alrededor de les falles, també en papereres de cartó, perquè la gent pugui tindre un bon servici i no necessite embrutar el nostre poble. En un esforç coordinat, Montalbà ha desplegat un operatiu que inclou un augment substancial en el nombre de contenidors de residus, la instal·lació de més vàters portàtils, l'increment de les recollides de basura i un reforç en el personal encarregat de mantenir les vies públiques netes. En col·laboració amb la regidoria de festes, s'ha llançat una campanya per a la reducció de residus, distribuint gots reutilitzables a totes les comissions falleres. Estan els gots reutilitzables, els gots en un cordonet perquè la gent pugui portar-lo darrere, per evitar que l'ús del got indiscriminat, el goter de plàstic típic, que dona molta feina a les falles a l'hora de replegar, no? A l'hora d'agranar els casals i, sobretot, el poble de bon matí apareixia ple de goig, de plàstic, de residus. D'esta manera, en estos gotets, pues, poden gastar-ho totes les festes, inclús se poden llevar, és com un got de cristal, però que no es trenca. Bueno, pot durar inclús para varios años. No obstant això, enmig d'aquest esforç, Montalbà ha fet una crida important a la ciutadania d'Alzira. Conscient que la col·laboració de tots és fonamental per aconseguir l'objectiu de mantenir la ciutat neta, ha instat els ciutadans a jugar el seu paper en aquesta tasca compartida. 60 persones les que estan treballant sense descans perquè tinguem el poble conforme el tenim en condicions i que el que podem fer com a ciutadans és no embrutar. Això és, crec que, la missió que tenim que tindre nosaltres com a ciutadans. Està tot en mans de la gent, de les persones, el que sapiam que els nostres recursos són limitats, que els hem augmentat molt, però que si les persones no col·laborem, si les persones no ajudem a mantenir el poble net, és completament impossible. Montalbà ha destacat la importància de mantenir la neteja i la salubritat dels espais públics durant les festes, garantint una experiència segura i agradable per a tots els ciutadans i visitants d'Alzira. A través d'aquestes mesures, l'Ajuntament demostra el seu compromís amb el benestar de la comunitat i el respecte pel medi ambient, esperant que les falles del 2024 siguin un èxit per a tots.